A SER Catalunya, Connectats. Marta Palencia. Des del Connectats estem descobrint tot un món que ens apropa l'agència de màrqueting digital Einnova. Ens agrada perquè hi ha moltes coses, moltes eines que ens poden anar molt bé com a professional o com a empresari. En aquest cas, la persona que ens visita és el Toni Viada. Toni, bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda, Marta. Amic i col·laborador del Connectats. Deia jo, estem descobrint Einnova, aquesta agència, perquè ens dona eines, justament Einnova, eines, no? I avui volem parlar d'una en concret, Toni. Vosaltres desenvolupeu aplicacions. Aquí al programa parlem molt d'apps, d'aplicacions. Però, torno a dir, vosaltres ajudeu a configurar una aplicació per a un professional, per a una empresa. Com funciona? Exacte, mira, la gran problemàtica que avui en dia a l'hora de fer una aplicació és el cost, que és de 3.000 euros cap amunt si es fa una aplicació a mida. Llavors, la gràcia que tenim un sistema de fer aplicacions de forma modular, que d'aquesta manera podem fer uns preus molt competitius perquè qualsevol professional o qualsevol pime pugui tindre la seva aplicació. Llavors, per uns 1.000 euros ja pot tindre el que és la seva aplicació i després en una quota mensual anem actualitzant el que és aquest sistema de forma que té noves funcionalitats de forma gratuïta. Cosa importantíssima, perquè això és bàsic avui dia. Va canviant tot i ho sabeu. Exacte, és molt important i com va canviant i com ho sabem, d'aquesta manera, si més endavant fem una funcionalitat que sigui de realitat augmentada, la gent que nosaltres hem fet aquesta aplicació es podria afegir aquesta funcionalitat sense cap tipus de cost. O sigui, la gràcia és tindre un sistema d'aplicacions que sempre estigui viu. Que sempre estigui viu, ara ho has dit. Les noves tecnologies ens marca això, la transformació, el canvi, l'estar viu, l'estar en constant adaptació al que és més nou. Per això, quan pensem que vosaltres creeu una app, quines són les funcionalitats bàsiques que li doneu o que penseu que han de ser-hi? La primera és el telèfon, o sigui que des de la mateixa aplicació hi hagi un botó de telèfon amb el qual es puguin trucar. Ja pot ser diversos telèfons. En el cas que una empresa tingui diverses seus, una a Barcelona, una altra a Madrid, es poden col·locar diversos telèfons i també els diferents departaments. Imagina't que és una assessoria, un telèfon al departament laboral, un telèfon directament a fiscal, mercantil, etc. D'aquesta manera, què fem? Llavors l'usuari que seria d'aquesta assessoria guanya temps i apreta directament sobre el botonet i automàticament se li marca el telèfon de laboral si vol fer una consulta sobre laboral. D'aquesta manera, a través de l'app, estem ajudant a l'usuari a comunicar-se millor. Clar, estem pensant, i avui dèiem, parlem molt aquí al programa d'apps, que certament està agafant molta força en el món de les noves tecnologies, però ho estem parlant tant i tant perquè recordeu aquelles dades que donem darrerament, i és que cada vegada estem consultant més tot, absolutament, tot el que fa referència a les connexions a internet des del nostre smartphone o bé tableta. Això vol dir que cada vegada ho fem menys des de casa, des del nostre PC habitual, i ho fem més des de els dispositius mòbils. Per això una app ens pot donar tanta força. Exacte, perquè la gràcia de l'app és que la tenim a la butxaca i podem entregar de manera immediata. I és més, també es dona noves possibilitats que l'ordinador no ens permet. Com per exemple el tema el telèfon mòbil té un GPS, llavors d'aquesta manera podem ubicar el nostre negoci en una aplicació i d'aquesta manera ràpidament podem anar cap a aquest restaurant, bar, empresa, etc. Perquè si ho tenim geolocalitzat, sabem on estem nosaltres, on està aquesta empresa on volem anar i d'aquesta manera podem accedir. També el que ens permet és enviar un missatge de veu a través del correu electrònic com un arxiu adjunt. D'aquesta manera és supercòmode. Imagina't que vull enviar-te un missatge i tu tinguessis la teva pròpia app, llavors agafo la teva pròpia app, deixo un missatge de veu, apreto el botó d'enviar i automàticament tu rebries en un correu electrònic com un arxiu adjunt amb la meva veu amb el qual et dono un missatge determinat. Carai, és fantàstic, I parla molt de la immediatesa aquesta que cada vegada com que necessitem més tots, per la feina, pel dia a dia. Exacte. Això és ideal. És ideal perquè ho porta sempre a sobre i és més una nova forma de comunicar. Llavors és molt important fer que les empreses es comuniquin d'una manera millor. Per exemple, t'he imagina't que el cas d'aquell avió que va aterrar als Estats Units fa uns anys, als Estats Units, quan va haver-hi, no? Exacte. I llavors, aquella foto la va fer una persona des del seu telèfon, la va enviar a través de Twitter i llavors va dir que qualsevol diari la podria agafar i publicar. La Vanguardia i molts diaris van agafar aquella fotografia i va ser portada, perquè era la fotografia de l'avió amb gent a l'ala que sortia de l'avió. Que realment el pilot va ser un heroi de mantenir la sang freda i fer que pogués aterrar. I també, heroi, perdona, Toni, el noi o noia que ho va fer, la foto, perquè en aquells moments
no? Posa't a fer una foto, però fixa't, sempre hi ha algú, no? Exacte, sempre hi ha algú. I això, aquesta immediatesa ens ho dona. T'ho imagina't que jo, com a oient de Connectats, trobo alguna que és interessant i que t'ho vull enviar. Llavors, des de la teva pròpia aplicació, podria fer una foto i automàticament s'enviaria per correu electrònic en el teu correu electrònic i tu rebries la foto en aquell mateix moment. Llavors, això és la immediatesa que tu comentaves a través del mòbil, que això des de l'ordinador no es permet. O sigui, que a través de l'aplicació mòbil ens permet fer moltes més coses que abans amb l'ordinador no es pot. O sigui, que gràcies a lo que és el mòbil ens permet comunicar-nos d'una forma millor i més eficaç. El mòbil i la tableta, recordem que els dispositius mòbils, o sigui, el nostre smartphone, que ja és com el nostre ordinador de capçalera, a mi em passa això, i la nostra tableta, si és que la tenim, això és l'ideal. Estàvem destacant algunes funcions que m'agraden, les que ha de tenir una aplicació, una app que creeu vosaltres, però encara jo penso que hi ha més funcions a destacar. Llavors també podem potenciar el que són les nostres xarxes socials. Per exemple, podem fer que la gent segueixi el programa Connectats si fiquem el Twitter a Connectats. Això està molt bé, clar que sí. O Facebook a Connectats. Sí. O sigui, d'aquesta manera podem ajudar els nostres usuaris a comunicar-nos d'una manera millor a través de les xarxes socials. O sigui, per una banda és la comunicació directa i per una altra banda l'app també es permet fer una comunicació més amb les xarxes socials. D'aquesta manera potenciem el nostre negoci o la nostra empresa des de dues maneres. Primer, millorem la comunicació amb els nostres clients i segona, potenciem més el nostre negoci a través de les xarxes socials. Hi ha una cosa curiosa, que és allò que indiqueu que és un editor d'esdeveniments. Editor d'eventos, no? Exacte. Això vindria a ser? Això vindria a ser que també es pot fer com una Facebook dins el que seria la teva aplicació, de forma que es genera un esdeveniment i llavors qualsevol persona pot entrar allà i pot ficar el comentari, fer una foto. D'aquesta manera fem que aquell esdeveniment sigui més repercutit a nivell de xarxes socials. O sigui, tenim que pensar que a través del mòbil és una eina molt potent que supera de molt lluny a el que és l'ordinador normal i corrent. Per això està tenint un èxit tan gran. I per això les empreses estan apostant al tema d'aplicacions per mòbil. Cada vegada més. Perquè aquesta manera tu imagina't, tu aconsegueixes que els oients de Connectats tinguin l'aplicació de Connectats a la seva butxaca, en el seu dispositiu mòbil, ja és un pas endavant. I l'has de donar alguna de valor afegit, alguna cosa diferent, perquè realment aquella aplicació visqui durant un temps. O sigui, perquè si no es baixaria, es quedaria connectada en el seu telèfon, però no la farien servir, és una llàstima. La gràcia és que sigui útil de cara als usuaris, com per exemple es podrien escoltar el podcast dels programes. D'aquesta manera, si algun dia a l'hora que no es pot escoltar a temps real l'emissat, llavors d'aquesta manera vas allà i tranquil·lament mires el podcast i ho escoltes. A mi m'agrada, Toni, perquè en aquest programa hi ha molta sinergia entre els diferents continguts, diferents col·laboradors, que gairebé a vegades sense veure-us en ocasions ni conèixer-us, però que coincideix. O sigui, és ben cert que el món de les aplicacions està donant uns passos agegantats, ens pot donar moltes eines per desenvolupar moltes idees, molts negocis, i a més hem anat a parar també a una agència com és Einnova, que dona l'eina de desenvolupar l'app i assessorar-te, guiar-te, que això s'agraeix en els temps que corren. Exacte. Doncs Toni Villada, ho deixem aquí avui, ha estat molt bé conèixer aquesta part del desenvolupament de les aplicacions i continuem parlant un altre dia. Jo et convido que tornis. Molt bé, estupendo. Fins aviat. I tornarem. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres. Connectats a la SER. Sometime I'm on a red back jack. Sometime I get a hump in my back. Sometime I'm getting my honey.